Hola, nois, com esteu? Nosaltres estem bé, els monitors estem bé. Esperem que vosaltres també. Que us han posat molts deures als professors. Espero que no. Res, doncs ja sabeu que... Suposo que us imagineu que fins l'any que ve ja no ens veurem. Però ganes no ens en falten. I res, només volia saludar el Bruno, l'Imanol, el Jan, també volia saludar a la Núria, a l'Estela, al Mario, que és el més gran de tots. Hola Mario, espero que no t'estiguis avorrint gaire. Què més? En Xavi, també. I res, espero que estigueu bé. Podeu posar en pràctica tot el que hem fet a classe perquè bàsicament utilitzàvem la imaginació. Així que res, us desitjo un bon estiu i ens veiem l'any que ve.